La ciutat de Barcelona ha engegat 36 operacions mediambientals que per la seva qualitat han estat seleccionats pel programa operatiu Cohesió FEDER 2007-2013, amb càrrec al Fons Europeu de Cohesió. Barcelona hi participa en projectes de les 3 prioritats comunitàries que té el Programa Mediambiental i de Desenvolupament Sostenible de la Unió Europea. Millora de la gestió dels residus sòlids, xarxes de distribució i millora en la gestió de l'ús de l'aigua potable, millora del sanejament i la depuració de les aigües residuals. A la ciutat de Barcelona hi ha 302 fonts ornamentals i llacs. Actualment, el 100% d'aquestes instal·lacions estan recirculades. És a dir, l'aigua que veieu sortir pels brolladors torna al baix i a la vegada és impulsada de nou pels brolladors. Això és el principal element per a l'estalvi de font d'aigua a les fonts ornamentals i llacs. A més, ens cal dir que la majoria d'aquestes instal·lacions actualment funciona amb aigua freàtica i també els vasos estan totalment impermeabilitzats. Per la recirculació d'aquestes 41 fonts es va tenir que instal·lar el que anomenem la sala de màquines, que és un habitacle que es troba a sota de la font, a sota del nivell de font, i està tota la maquinària capaç de produir aquesta recirculació. Estamos en la sala de máquinas de la Fonda de los Tres Dragons. Aquí tenemos un sistema de recirculación de agua a través de las bombas y una pequeña filtración, que lo que nos hace es recoger el agua desde aquí, pasarla por esta filtración, por las bombas, los motores, nos la vuelve a llevar a esta pequeña depuradora y de aquí la vuelve a sacar por un lado al surtidor y por otro a las salidas laterales de agua, y así todo el rato el agua se va oxigenando y va recirculando.